pel fi fa solet d'estiu i estic esperant a l'amigo o amiga Coral per anar a la platja! Espera! Ahí. Coral. No está. No está.
de rosca. Ah, vale. Yo. Ja va. Sí. Ei, sí que sembla un missatge. A veure. Hola! Mira. La mar us necessita. Plora llàgrimes de sal perquè s'ofega de tanta brutícia. La vostra ajuda és molt important. Us esperem. Signat Paz i Fico. I això què vol dir? Que algú ens demana ajuda? Ah, val. La platja! Pupetes, ja estem ací, a la platja. Ah, val. Doncs a la mar! Pupetes, Què? ja estem ací, propet de la mar. Doncs al nadol! Xuf! Pupetes, Què? algú ens necessita. I què vols que fem? Fem és el que hi ha al fons de la mar. Ei, ja ho tinc. Hem d'anar al fons de la mar. Sí, que bona idea! Al fons de la mar! Però, un moment, és que no sé bussejar. Tranquil·la, he dut els top esponja especials per a submergir-se baix l'aigua. Caram, Coral, està en tot, Top esponja. Top esponja. Tinc. Ui. Top esponja. Ah, sí. Ja està, pupetes. Oi. Ajá. Ajá, no, pupetes, mira, és així, mira. Flup, flup. Hola. Ara jo. Ara sí. Sí. Ja estem preparades per anar al fons de la mar. L'aventura està servida. Sí! Espera! Ja està. Espera! Espera. Ja està. Espera! Espera. Pupetes. Massa coses. Ai, sí, massa coses. Bien. I tu? Tinc. Ah, Ajá. ¿Estás preparada? No. Poquet a poquet. A la de una, a la de dos y a la de tres.
aquest és el seu amic Fico, el Pol Fico. Pacífico eren molt amics i es passaven tot el dia jugant i fent coses junts. Jugaven al pilla-pilla. Ai! Va! A que no m'agarres, Fico! També jugaven a cantar i ballar amb les ones. Glu, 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 xaf! Glu, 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 xaf! Glu, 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 xaf! I també, sí, a l'amagatall. Tu pagues, Fico, jo m'amague. Altra volta? Sí, compta. Val. No m'amague. 2, 3, 4, 5... Ja li val? No, encara no. Sí. M'amague. 7, 8, 9, 10... Ja li val? No, encara no. 11, 12, 13, 14... I... Ja t'he pillat. Ai, Fico. Espera, Fico, que ací hi ha algú. Un dia es trobaren amb l'estrela Mar, que era una estrela de mar que vivia a la mar i que li dien Mar. Estava molt trista i molt pàl·lida. Què et passa, Mar? És que has vist el gran calamar? Ei, que el calamar Marc és mon tio i no fa por. Ah, ja sé. Has caigut del cel. Xof. Però, pa, que no saps que esta és una estrella de la família dels equinoderms? Encara que també hi ha estrelles al cel, com a astre lluminós. Doncs ja sé. T'han furtat del xupló. No. Diu que no. Ahà. Diu que té fam. Doncs si té fam, que menja. He de veure que menja, ja veus. Diu que no troba Posidònia que menjar. O si què? Posidònia, pupetes. Perquè la Posidònia viu en aigües netes. I clar, si estan molt brutes, per així no la troba. No sé qui és. Mira. Posidònia. Mireu! Posidònia, la reina de la mar. Clar, per això ens han demanat ajuda. Tranquil·la, Estrella Mar. Nosaltres anirem a buscar-la. Qui ens ajudarà? Pupetes i Coral. Sí, us ajudarem. Clar que us ajudarem, bonica. Però abans, podem deixar-li els nostres topes ponxa a l'estrela per a que tinga un poc més de oxigen. Que bona idea, Coral. I clar que sí. Ens ajudar. Pupetes. Jo també. Ai, no, que m'ofegaré. Pupetes, nosaltres ja estem con la pell paz en l'aigua. Està bé. Ella necessita. Ai, ja va. Ale, està. Tu queda't tranquil·la, Estrella Mar, que nosaltres anirem a buscar-la i la trobarem. Sí, Que sí, la trobarem. clar que la trobarem. No ho dubtes. Però n'anem. Per ahí. Adéu, Estrella Mar! Tornarem! Tornarem.
cales. A mí me tocava a mi ser la primera. No hi sé res. Ahir ja vas ficar tu el socorrista. Però què dius? Si va ser tu. No, Ja te dic que li vas ficar tu. no, jo no. Sí. Que no. Pues sí, t'he dit que no. I ja que Hola, sí. hola. Que sí, que no. Que sí, que no. Bon dia, senyores meduses. Ui, hola, què feu per ací? És que s'heu perdut. Estem buscant a Posidònia, la reina de la mar. Ai, Posidònia! Però on podem trobar-la? Ai, ai, ja li agrada viure en aigües més fresquetes. Ah, mestres. A nosaltres, en canvi, ens agrada viure així, en aigües calentetes. Ai, i aleshores cap on tirem? Si voleu buscar-la i trobar-la, teniu que tirar cap al sud. Ai, No, deixa res. Heu d'anar cap al nord. ai, cap al nord. No. Heu d'anar cap al sud. No. Heu d'anar cap al nord. No. Heu d'anar cap al sud. Ai, val, ja ho tenim clar. Senyores meduses, gràcies, adeu. Quasi ens piquen. Veus? Ja s'han escapat per culpa teua. Però què dius? Si has sigut tu, que els has espantat. Jo? No. Ha sigut tu. No. Ha sigut tu. No. Ha sigut tu. No, ha sigut tu. No. Ha sigut tu. No. Ha sigut tu. No. Ha sigut tu. Ha sigut tu. Ha sigut tu. Ha sigut tu. Pacifico continuaren el seu viatge i es trobaren amb un altre amic, el cavaller de mar. Soc cavall. Pupetes. Que és un cavaller de mar, no de terra. Ah, perdó, Coral, té raó. Este és un peixet de la família dels cignàtids i l'altre és un mamífer de la família dels equids. Com vostè ja, Pacifico, continuaren el seu viatge i es trobaren amb un altre amic, El cavallet de mar. Hola, cavallet. Blayet. En diuen Blayet. Cavallet Blayet. Hola, jo sóc Fico. Ella és Paz i ella Coral. Ens podries ajudar? Ara? Precisament ara que anava a fer la meua gimnàstica. Glup, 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 glup. És que... Hop, hop. que Tirada de un. que... Oh, oh. Perdone, però... Què? És que resulta que estem buscant a Posidònia, la reina de la mar, perquè la nostra amiga Mar està molt malalta. Val. No cal tanta explicació. Vos ajudaré. Si voleu trobar-la més pronte, haureu d'anar a boters nadadors com jo. Però, clar, per això necessitaríeu la meua musculatura. I això s'aconseguís entrenant molt. Mireu. Pixa. Aleja. Tira. Haveu vist quin estil? Molt bé, però... Per on hem d'anar? Per on? Heu de
de seguir les corrents marines. Plup, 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 deixeu-vos portar. Gràcies, cavallet! Els corrents. Ai, sí, és de veres. La mar està plena de tot. Ai. Quan ja quasi estaven a punt de rendir-se, es trobaren amb dos altres amics, dos peixets bessons, molt simpàtics i molt juganers. Perquè som bessons. Ai, i nasquerem un 20 de març. Sí, per tant som pistis. Ai, què feu per estos mars? Doncs resulta que estem buscant a Posidònia perquè la nostra amiga, l'estrela mar, està molt dèbil i fluïssa. I si no la trobem, ens ficarà pitjor. Ei, pareu, pareu. Amb tanta llàgrima. Aneu a fer la mar més salada encara. Vinga. Haureu de buscar el color verd. El verd? Sí. I per què el verd? Perquè la Posidònia és una planta i és de color verd. Ah, sí, com la lletuga. Un altre verd. Com els espinacs. Un altre tipus de verd. Jo. Com la calabassa?
Popetes. La carabassa, com el seu nom indica, és de color carabassa. Val, no te'n facis, Coral. Pupetes, és una pista. Hem de seguir el color verd. Gràcies, germans pesós. De res. Adeu. Pacifico. Pacifico. Es ficarem a seguir la pista i es ficarem a buscar el color verd. A veure, verde, a veure. Mira, ahí hi ha color verd. A veure, sí. La segona fila. Sí, és bé, però no és Posidònia, és un jersei. Molt bonic. Ai, a veure, per ací. Ei, mira, per allí, hi ha color verd. A veure. Però no és una planta, no és Posidònia, és una mascareta. Mira, allà darrere. Ai, al costat. Ai. Però no és Posidònia, és un bolso. Ah, mira, ai, no color verd. Ai. Sí, que bé. Però tampoc és Posidònia, és un vestit molt bonic. Ai, mira. A veure. Sí, però no és Posidònia, és un calcetí. Mira, tinc una idea. Seguiu buscant. Jo més darrere. On els corals? Ai, que bona idea, Coral. Nosaltres continuem per ací. Pacifico continuàvem buscant el color verd. Quan de sobte va aparèixer un animal del fons de la mar. El més gran de tots. Sabeu qui era? constipat que tinc. Que mal de panceta. Una balena! Hola, sí, sóc una balena prou plena. Sóc la balena Helena i vinc pleneta de plàstic. Obric la boca per menjar i l'únic que replegue són llamdes, mascaretes, plàstic, xapapote. Ai, i tinc un mal de panceta i un constipat. Mireu! És el color verd! Però no és una planta! No, és plàstic! Uah, quin fàstic! Posidònia! És que busqueu a Posidònia? Sí! L'has vist per ací? Clar! Posidònia oceànica, la planta aquàtica més depurativa de l'oceà. Sí! Nadeu cap al nord. I si us fiqueu d'acord, en un tres i no res, arribareu al seu costat. Jo, el camí us he mostrat. Sort, amics!
y trellad. ¡Gracias! ¡Oh! ¡Falsa alarma! ¡Ay! ¡Oh! ¡Falsa alarma! ¡Oh! Ai, quin mareig! Estem perduts! No sé on estic! ¡Ni yo! Tartia! ¡Ay! Ara un poc millor. Pacífico s'havien quedat un poc malejat després de trobar-se amb la balena Helena. Quan de sobte... Quin mareig! Pues ella es Posidonia. Crec que sí. Sí. ¿Posidonia? És tu, Posidonia! Corre! Has de vindre amb nosaltres. La nostra amiga l'Estrela et necessita. Necessita de tu. Està molt fluixeta. Corre! Jo també estic molt fluixa. Eh? A punt de desaparèixer. Quasi no puc ni respirar. De veres? I com et podem ajudar? Si m'ajudareu a netejar de brutícia, FM i plàstic la mar, ja no tinc forces. Això està fet. Hem 2 reforços. Vinga, propetes. Fico, tu cuida de Posidonia. Anem allà! Agafa tu. Ai. Està brut, sí. Ai, que brut. Espera ahí. Ai, mira. Espera ahí, Pepetes. Ya pasa. Ay, cuánta brutícia. ¡Ya está! ¡Ya está! Trobem molt millor. Ahora sí. Fico, fíjate en marcha. Val, us acompanyaré a veure l'Estrela. Sí, Posidonia, anem. L'Estrela Mar necessita de tu.
il·lusió del moment. Vinga, Estrela Mar, vine i menja. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Ta, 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 ta. ¡Está curada! Ja ha arribat hora de que tornem cap a dalt. Sí, a la platja. I des de la terra cuidarem que la mar no s'embrute mai més. Sí, Coral, s'ha d'acabar la brutícia, els plàstics i el fem. Anem? Anem. Però un moment! Sí. Ens enduguem els topes ponxa, per si de cas hem de tornar a baixar així baix. Clar, sí. Ai, que susto!